L'alumnat de primer, que venia de Turquia, va decidir regalar-li una cançó sobre els materials de l'escola. Ja sabien que don Jesús sempre havia sigut partidari del treball a la pissarra, però no la digital, la de tota la vida. A la cava, a l'escola de la cava. Don Jesús va passar moments molt bons i com que li volien dedicar unes jotes, va pensar que res seria millor que preguntar per allí als companys i companyes en què havia compartit moltes coses.